Bueno, jo sóc la Xènia i ara us vaig a fer el vídeo que m'heu demanat. Primer llibre es titula Patatú i la fada bruixa llumeta. Bueno, aquest llibre va d'un eriçó que vol jugar a futbol però no pot perquè amb les seves punxes, com tots sabeu, s'apeten les pilotes. Llavors, en Patatú, el seu amic, el que fa és buscar ajuda i treu de la seva butxaca aquesta fada d'aquí, la fada bruixa llumeta. El que fa la fada bruixa llumeta és un tracte. Ajuda a l'eriçó amb una laca especial per les punxes de l'eriçó i unes bambes. I el problema de l'eriçó resol. El que passa és, ara han de complir el tracte que han fet en Patatú i la fada. El tracte és que la fada se quedi a dormir a casa d'en Patatú. Llavors en Patatú diu, sí, esclar, no hi ha cap problema. El que passa és que en Patatú ara està molt dormit perquè a les nits no pot dormir, perquè la fada bruixa llumeta, el seu nom ja ho diu, brilla molt i llavors no pot dormir en Patatú. Llavors en Patatú, ràpid com una bala, li construeix una caseta de fada i tothom content. Jo, al final, què li posaria? Seria que en Patatú agafés un sac de dormir, se'l posés a baix del llit i a dormir a baix del llit. Així no veuria res, ni cap llum ni res. Segon llibre. Es titula Fullet Ramonet. Molt fàcil de pronunciar. Aquí hi ha els seus amics i en Fullet Ramon. Bueno, aquest llibre va d'un follet de jardí que té molts amics i cada dia els seus amics li posen alguna per la bústia, menjar, una carta, perquè els agrada molt que tinguin un follet al jardí. El que passa és que un dia els seus amics pensen que el follet és un nom i ja fa 3 dies que el follet no rep res. Llavors, en Follet el que decideix és preguntar als seus amics què està passant, per què no li posen res i tot això. I els seus amics tots li contesten, vés-te'n d'aquí, no tornis mai més. Llavors, el Follet, molt trist, se'n va cap al bosc, però allà té molta por, perquè hi ha moltes bèsties supergrans i se'l volen menjar. Llavors, en Follet torna cap al jardí i troba els seus amics molt avergonyits i molt contents de veure'l. Per què? Doncs perquè ara pensen que és un follet. Ja sé que no té gaire sentit, però bueno, és així el llibre. I el tercer llibre. Ai, no, que me s'oblida el final del llibre del Fullet Ramonet. Bueno, al final del llibre seria que mentre que estava al bosc trobés un follet que li hagués passat el mateix que en Fullet Ramonet i s'haguessin fet molt amics i s'hagués quedat al bosc amb follet. Tercer llibre! Bueno, aquest és el que més m'agrada perquè és més gruixut i els dibuixos i tot. Doncs mira, aquest se titula Dunia helada de los dulces. El llibre va de que dos amigues, molt amigues, van a una festa, a una pastisseria, perquè fa una festa de jubilats una iaia. Llavors, el que se troben és que molts nens estan plorant i estan fent així, llecs. Per què? Doncs perquè les xutxes algú les ha remenat totes i les ha deixat un fàstic. Llavors, al magatzem, les dues amigues se troben un follet molt dolent i molt lleig, vet, amb què està agafant-li els polvos màgics d'una fada. Les amigues el que fan és ràpid acudir a ajudar la fada i guanyen, però ara no saben com posar uns dolços molt més bons a la botiga. I el que fan és demanen ajuda a la fada
Llavors la fada les porta al seu món, xic, i allà doncs agafen els dolços de les fades i tornen cap al seu món i els hi donen a la iaia. Així tot anirà bé. Jo al final que li posaria és doncs que les fades se quedessin al món de les dues amigues se quedessin al món de les fades i allà se li creixessin unes ales supergrans i se divertissin molt. Bueno, bibliotecances, espero que us hagi agradat tota la meva historieta. Adeu!